Us heu preguntat mai si pot arribar un huracà a tocar terra a Catalunya? Aquest 2024 la temporada d'huracans està sent excepcionalment activa a l'Atlàntic. Fins ara s'han comptabilitzat 13 tempestes tropicals i 9 huracans, sent l'últim d'aquests Sant Kirk, que es va formar a l'Atlàntic com un potent huracà i la seva trajectòria l'ha fet apropar a la costa de Galícia. Allà arribarà ja debilitat com a borrasca extratropical i afectarà la zona amb forts vents. Però tornant a la pregunta inicial, podrien arribar fins a casa nostra els huracans? Doncs per contestar-la primer cal entendre com es forma un huracà. I ho farem seguint la recepta que proposen els científics de l'atmosfera i que encara estan intentant perfeccionar. El primer ingredient necessari és una pertorbació inicial que sol ser donada per una ona atmosfèrica tropical. El segon, que el vent sigui suau i sense gaires canvis en altura, o que també es coneix com a baix cissellament del vent. I el tercer ingredient, la rotació terrestre. Cal afegir-ne també el combustible, que serà l'aigua, i cal que estigui a més de 26 graus i mig, a una profunditat de 50 metres i tot a dins d'una gran olla de gran extensió, que en aquest cas són els oceans. Si veiem que comencen a aparèixer tempestes amb forta activitat elèctrica, vol dir que la cosa comença a funcionar i que s'està convertint el calor dels oceans en energia. Advertència! Tot i tenir tots aquests ingredients, no hi ha garantia que s'acabi formant un huracà, perquè el sistema atmosfèric és un sistema molt caòtic. Però amb les condicions adequades el procés és molt eficient. Tenim l'aigua calenta que escalfa l'aire que té just per sobre, li aporta humitat i es crea una zona de baixes pressions. A mesura que l'aire càlid ascendeix, el vent comença a intensificar-se i quan assoleix velocitats d'uns 120 km/h podem parlar ja d'un huracà. Així doncs, és possible que es formin huracans al Mediterrani? Doncs la resposta és no, ja que no estem en zones tropicals i la temperatura de l'aigua rarament supera en conjunt els 26 graus i mig. A més, el mar té poca extensió, es troba envoltat de terra i les condicions atmosfèriques tampoc són gens favorables, ja que normalment tenim forts vents en altura. Malgrat tot, el Mediterrani experimenta fenòmens també coneguts com a medicanes, que és una fusió de Mediterranean i Hurricane, que encara que es formin per mecanismes diferents i no són tan intensos com els huracans, també poden comportar greus destrosses i inundacions. Així que, en resum, Catalunya no és una zona amb risc d'huracans, però continuem sent vulnerables a fenòmens meteorològics extrems i que amb el canvi climàtic es poden tornar encara més intensos i més freqüents. Seguiu-me per més vídeos sobre meteorologia en català. Adeu!